de llum, festes, pólvora, rialles i afectes. Els que coneixeu sabeu de la meva passió per la música. És per això tantes i tantes vegades he tocat amb la banda de Xavi acompanyant diferents regines en cercaviles i esdeveniments. Moltes vegades pensava en la sort d'aquestes xiques, viure la festa en primera persona, representar el meu poble o lluir els bonics vestits regionals. Era una cosa que quedava completament fora del que podia succeir-me a mi. Però somiar és de baix, i entre nota i nota de vegades, imaginar la meravella que havia de ser a jutjar per les cares de felicitat que tenien totes elles. Un dia alguna cosa important va succeir en la meva vida. No ho podia creure. Jo, gràcies a la confiança i a tota la meva quinta d'escampar, a la qual estaré eternament unida i agraïda, ja no era només la jove enamorada de la música. Era la Regina 2010. Aquest any compartiré amb vosaltres, amb Esther, la Regina Infantil, i amb tots els xavinges que es visiten la nostra festa. I serà un immens honor per a mi representar a la joventut del meu poble. Desitjo enormement fer-me mereixedora de la vostra confiança i escriure una pàgina més de la nostra història. Gràcies a l'alcalde pel seu suport, a la comissió de festes i a les autoritats pels esforços que realitzen. I gràcies especialment als músics de la banda, que aquest any, només per uns dies, no tocaran amb mi, sinó que seré una més de les que escolta atentament. És el moment de convidar-vos a que tots just gaudim dels actes programats. Cercaviles, foc, coets, música, dinars, pous, i contagiem la felicitat als que ens rodegen. L'emoció és immensa i només em queda desitjar-vos que sigueu tan feliços com sóc jo a les portes d'aquestes festes tan boniques, les festes santjoaneres. Xavients, gent que aquests dies estareu amb nosaltres, obrim els actes festius. Gràcies a tots! Visca Xàbia! Visca la Quinta! La Quinta! L'Escampar!